benvinguts. És el Portal de la Memòria, és una iniciativa organitzada amb l'Ajuntament de la Pobla i participa. I bueno, la finalitat és una mica recuperar la història del poble, totes aquelles històries, anècdotes i vivències que han anat passant al llarg dels anys i que si no es fa res, vull dir, es poden acabar perdent amb la gent que les ha viscut. I bueno, vam dir de començar amb un tema que jo penso que toca a molta gent del poble, que era la fàbrica de Calvic. Hi ha molts temes, vull dir, teníem una llista immensa, jo que sé, les botigues i els cafès de la Pobla, que n'hi havia molts, la gent em deia, hòstia, doncs hi havia 3 forns de pa, hi havia 2 carnisseries, en fi, 3 carnisseries, les festes i els balls, hi ha molts temes, la mort abans de l'existència del tanatori, com es vivia la mort a la casa, a les famílies, la vida de pagès, quin tipus de vida es portava abans. Hi ha molts temes que es poden anar treballant i n'havíem de decidir un, i mira, va ser Calvic perquè, bueno, primer a nivell personal, la meva mare hi va treballar, la meva àvia també, i és un tema que em feia il·lusió. I res, l'objectiu és parlar-ne, gravar-ho, ell ho filma i quedarà registrat per futures generacions que podran escoltar-vos i podran conèixer doncs, què era Calvic i què s'hi feia. A part també us convido, a veure, és un projecte el de Calvic que no s'acaba avui, jo que sé, si algú té algun diari, troba fotografies a casa o té ganes d'escriure una mica les seves vivències o fins i tot té ganes de que algú l'entrevisti, o jo o voluntaris que hem demanat, doncs poden anar a casa seva i gravar-lo. Es faria com un plec de documentació on guardaríem tot aquest material i passaria a formar part d'una font per fer història. Hi ha els historiadors que van més als arxius, anirien als arxius, a les factures, el que és documentació més freda, però el que ens interessa aquí una mica és tocar una mica les anècdotes que coneixeu vosaltres a nivell personal, o sigui, el que és la vostra vivència. No volem fer la història dels amos, sinó dels treballadors, que fèieu, de quin tipus de feina fèieu, a quina edat vau començar a treballar. Jo aniré fent preguntes una mica perquè cadascú vagi explicant i la gent pugui entendre, els que no ho van viure, doncs què va ser Calvic i què va representar, que hi havia més de 100 persones treballadores. Si voleu, faig una mica de resum, que és del Josep Riba i Gavarró, que és la fàbrica de Calvic. És la fàbrica de tèxtil més important que hi va haver a la Pobla de Claramunt, dedicada al gènere de punt, situada al peu de la carretera, com tots sabeu. A la indústria hi treballaven més de 100 persones. Hosti, veig que es va tallant. Generalment dones que les renomenaven piques. Es veu que eren un perill. Quan sortien al migdia i anaven a comprar les botigues, veig que venen les Vic. Ramon Vic i Prats va ser el fundador d'aquesta empresa l'any 1902. La seva tasca la va seguir Ramon Vic i Gavarró, que el va substituir, i va substituir els telers i les màquines que eren manuals per d'altres amb motors elèctrics. El 1930 la raó era Vic, Serra i Mora Grega. El 1972 va passar a ser ja d'Eugeni Mora Grega i Oller, societat anònima, es deia EMOSA, sí, EMO, societat anònima, i inesperadament, per dificultats econòmiques externes, la fàbrica va tancar les portes l'any 1975 i un centenar de treballadores i treballadors van quedar a l'atur. Els articles que es feien a Calvic doncs, eren molt variats. Jo pensava que eren només els piquis i un casquet, bueno, jo no ho coneixia, i un casquet d'aquells de nedador que era de roba, jo pensava que era això, però no, he vist que feien jerseis, que feien bruses, que feien jaquetes, banyadors, i que hi havia moltes categories professionals. Hi havia bobinadores, teixidores i teixidors, tricotaires, talladors, remenadors, cosidores, overlocaires, confeccionista, acabadora, planxadora i plegadora, a més de diferents ocupacions. Aquí hi havia el senyor Ramon, que era el mecànic, ara entrarem. I la producció dels gèneres de punt es donava a conèixer, com veieu, a molts mitjans. Hem trobat, buscant per internet, hem trobat anuncis a l'ABC, per exemple, dels anys 55, aquest de l'ABC, i de La Vanguardia també, que està a la Hemeroteca, doncs hem trobat i on es pot consultar, i vull dir que tenia una difusió treballada per tot el territori espanyol. I res, iniciem la sessió, tenim diferents persones que hem enredat per estar aquí a la taula, ja sé que és una mica així incòmode, però bueno, quan els primers moments ja estarà, estem en família, tots ens coneixem.
la primera persona que vaig connectar va ser la Madonna. Em va adreçar a la Teresa Marqual, que a més som família, vaig dir, doncs, vés a veure la Teresa. No. No sé, són de l'arxiu, les fotos, després ja us les podrem fer arribar, La Teresa Marqual, ella és la més veterana de Calvic, va néixer l'any 25 i bueno, m'explicava que va començar amb 13-14 anys a l'any... Quan es va acabar la guerra. Quan es va acabar? L'any 39, doncs. Vale. I bueno, m'explicava això, que va començar una categoria, em feia molta gràcia, la categoria es deia Fe de Nano. Dic, home, si ets una noia, diu, sí, però era nano, i els nanos eren els que, bueno, ara ho explicarà ella, I m'explicava que la primera setmanada, que em va impressionar molt, eren 13 pessetes, diu, i una barra, 14... 15. I una barra de pa costava... D'estraper-lo, 16 pessetes. Imagina't. O sigui, una setmana de treball no podies tenir ni un pa, és per veure la proporció. I no s'ho creuen. Bueno, jo no m'enrotllo més, hi ha més persones, us les presento, la Teresa Marqual, la Montserrat Ulla Molins, que ella era, bueno, eren els masovers una mica de Calvic, vivia allà, no sé com es deien, masovers o... Porters, de la fàbrica durant molts anys, ella ens ho explicarà. El Jaume Mercader, que va estar a magatzem, controlant les comandes, era qui feia els sobres de la setmanada, a més està molt bé perquè sap el número que teníeu totes. Perquè feia el sobre i encara... La Maria Soteres era encarregada també de Calvic. Amb ella no hi he parlat gaire perquè sí, estaves molt enfeinada, ja estaves al xaró, no vam poder parlar, però bueno, ara ens ho explicarà. I la Leonor García, que ella remellava i a vegades també, si la deixaven, cantava també. Bueno, això totes. Bueno, totes no. La meva àvia també diu que cantava, la Consuelo diu que també li agradava. Molt bé, doncs passo la paraula, si cas comencem per la més veterana, per la Teresa Padró. Jo només he de venir... És molt vergonyosa, Però sí, res, només això, explica'ns la primera setmana de feina i després com vas anar evolucionant dins de la fàbrica, quines altres feines vas fer, i com vas començar al principi. Perquè bueno, jo començava a estudiar i és quan amb la guerra vas haver de tallar els estudis per anar a treballar. Passo la paraula a la Teresa. Bueno, jo vaig anar a treballar acabada la guerra. La guerra es va acabar el 39. Sí, el 39, l'abril del 39, i jo vaig anar a treballar aquell estiu. Bueno, posa-te'l. No em sentiu? Posa-te'l ben a prop i parla, ja està. Fa angúnia al principi, després ja està. Sí, doncs llavors vaig anar a treballar i ja em vaig trobar a l'estiu. Doncs la... Bueno, llavors la fàbrica doncs era molt antigua i comoditats cap ni una. No era la que hi ha ara, encara era diferent, no estava remodelada. No, eren 3 cases velles i llavors, esclar, una secció era en una casa, l'altra secció era en una altra, pujar i baixar escales, era molt trencat tot. I esclar, l'estiu, jo, aquell estiu, molta calor, jo vaig anar a treballar a l'estiu, i molta calor, i llavors els nanos eren bèsties de carga, Bèsties de carga eren llavors. No hi havia muntacargues. No hi havia muntacargues. Amb Cabat hi havia, doncs, varis, vull dir, Quina feina fer? Quan deies bèsties de què fèieu? Reginàvem. Com que no hi havia muntacargues, llavors, doncs, les teixidores deixaven del gènere, els nanos a carregar el gènere i cap baix al... Era una planta, havies d'anar pujant les plantes per cada secció. I escales, i amunt i avall. Vull dir que una feina molt desastrosa, la de nano, sí. I en acabar... Quant temps la vas fer, la de nano, la feina aquesta? Poder un any, no sé. I llavors, com que ja en venien d'altres, perquè aquesta fàbrica anava llogant tota la gent que ja sortien del col·legi, doncs cap a la fàbrica. I això era un continu.
I esclar, jo poder em vaig fer un any de nano. I en acabat, doncs, ja et posaven amb alguna especialitat que volguessis fer. Més o menys potser preguntaven què et faria gràcia, els uns els teixits, els altres a la confecció, i jo els teixits, no sé, com que la mare havia sigut teixidora i l'havia passada molt negra, perquè llavors unes trencades d'agulles a les màquines, i la mare era molt responsable, era la mare però era responsable. I inclús a casa arribava a vegades plorant. Ui, que he tingut una avaria, que se m'han trencat tantes agulles. I això no em va fer cap il·lusió de demanar per ser teixidora. I mira, llavors cap a la confecció. A la confecció em van posar primer a les dues agulles. Sí, però això també. Llavors tenia 15 anys. I feien torns, a la confecció feien torns. Avui dia no hi ha un treballador de 15 anys que s'hagi d'aixecar, començava amb el torn a les 5 del matí, a les 5 del matí, perquè feien torn de matí i de tarda. A mi em van posar el torn del matí. Quantes hores fèieu? 10 hores, poder? No, 8 hores, poder, llavors. 8 hores. Vam trobar una notícia i va haver-hi una vaga l'any 32 perquè feien 10 hores i demanaven fer 8 hores. 70 dones van parar, sí. És igual, seguim. L'any 32, sí. Gent que va també va veure les vagues per 10 minuts. Home? No sé què jo sí. Per 10 minuts. Encara no hi era jo, Sí. Doncs llavors a mi m'han posat a la confecció, m'han posat a les dues agulles, de moment. Però esclar, aquestes feines a vegades ja, segons la temporada, hi ha unes màquines que han de treballar més i les altres menys, depèn, oi? I aquella vegada jo vaig passar no sé quant temps a les dues agulles. I t'ensenyava una altra treballadora allà? Una veu oficial t'ensenyava. I en acabat ja van treure les dues agulles i em van posar una màquina de cosir que se'n deia a muntar. La feina era muntadora, a la màquina de cosir. Sí. Llavors em van posar al costat de l'àvia de Cal Morist, que era la mare d'aquesta que ara té 101 anys. Sí. I ella era oficial i feia doncs, el mostruari i totes les coses aquestes. A mi m'han posat al costat d'ella perquè anés aprenent la feina de cosir màquina. No sé quant temps m'hi vaig estar, perquè llavors el Nofre i la seva, aquesta tan grandana de 101 anys, treballaven a Cal Vic, però van anar, llavors els van conquistar a Cal Marí. I van anar a treballar a Cal Marí. I va quedar el que feia la Rosita, doncs s'hi havia de posar un altre. I llavors van posar el tallador. Sí, mira, en fi, anar cap aquí, cap allà. Cap al tallador, llavors. Bueno, doncs, el tallador m'hi vaig estar no sé quan, però llavors una mica de categoria, ja vaig pujar una mica de categoria. Quan Bastants, oi? Bueno, llavors resulta que la producció de la casa, perquè al principi, després de la guerra, es feia un gènere molt senzill i molt ordinari, perquè tampoc hi havia matèries, s'havia acabat la guerra i malament, oi? I la producció es feien unes jaquetes, no sé, una cosa molt barata, però, esclar, a còpia dels anys, llavors doncs, ja van començar a venir altres fibres i altres fils i altra cosa, i la casa ja es va començar a posar doncs, una mica el to, seguint una mica la moda del que ja sortia. En aquella època què fabricàveu? En aquella època, quin tipus de productes? Al començament vols dir? Sí, al principi. Tots els funcions totes generats que no... Però el tipus de material que es feia? Es feia banyador? Unes jaquetes. El 21 o 27? Sí. Unes jaquetes de llana. Amb uns botons de llana. I només n'hi havia amb blau marí, amb granata i amb negre. I verd, em sembla que tenia. Una cosa molt tirada. Jaquetes, i què més es feien? Es feien piques, llavors encara no? No. Era una filatura que era regenerada
No hi havia res més. Ja es feia tot, el teixit... Encara que haguessis volgut fer un fil bo, no hi era. I era guerra, sí, no hi havia diners i no hi havia... Acabat, bueno, llavors resulta que el tallador, quan es feien només quasi un model únic, amb un patronatge, ja n'hi havia prou, amb pocs patrons, es podia treballar. Però una vegada ja es va començar a voler fer altra feina i altres peces i posar-se una mica a la moda i a tot, doncs llavors es havia de fer patronatge de cada model. I esclar, el patronatge porta molta feina perquè una peça no és un patró sol, davant i esquena, davant i mànigues, vull dir que cada model porta molta feina. I totes les talles. Sí, i totes les talles. I llavors jo em van posar a fer patronatge. Que feia l'escalat, vostè jo el retallava i tu m'ajudaves. I llavors tu ja vas fer mostruari. Ho expliqui tot ella, que ella sap més. Aquí estan totes. Sí. Tu ja vas posar a fer mostruari. Sí, hi havia feina amb això, I anaven els vius, ho havia d'apuntar amb allà el patró, el que hi anava, cada un, gomes, tot el que havies de fer. Bueno, amb tot això, esclar, doncs ja es necessitava de treballar més bé i més... I llavors ja van començar a llogar d'allò, no patronatge, les dissenyadores. Llavors van començar a llogar dissenyadors ja. Venien aquí i feien tota la col·lecció, oi? I la primera que va venir era alemana. No sabia res d'espanyol. Però que va venir per trajes de bany. Aquella sí, perquè llavors ja es va començar a fer gènere exterior. Primer gènere interior, tancabat gènere exterior. Després ball. I aquella alemana va venir, que la van llogar, no sé per mediació de què, i va venir a fer col·leccions ja de bany. Va venir 3 temporades, Col·leccions de... I no se'n feien de col·leccions de bany? Poca cosa es feia abans. Però, o sigui, una de les fotografies que vam recuperar, que era de l'Antoni Marí, el pare del Fredi Marí, ell va néixer l'any 20 i em sembla que ja era l'any 25, aquest que feien roba normal, però també hi ha un banyador. Un banyador 25, Alguna cosa, alguna cosa. Potser quan hi vas anar tu ja no ho feien, això. Però això era una cosa més antiga, diguéssim. Nosaltres no ho feien. I va venir aquella alemana, que la vaig passar molt negra. Jo la vaig passar negra perquè no sabia l'espanyol i jo no sabia l'alemany. I havíem de treballar conjuntament a fer el mostruari, la feia ella, però jo l'ajudava, i havies d'anar a la confecció, ara feu això i això altre. I escolta, quedaves atabalat perquè aquella dona, esclar. I 3 temporades va venir, 3 temporades. Ja devies aprendre alemany. No. I a l'acabat d'aquesta em va venir la Pernau. Llavors... Aquesta era catalana, ja. Sí, de Barcelona, sí, la Pernau. També, normalment feien banyadors, però també gènere d'altre, perquè... Quan dius banyadors vol dir banyador per home, per dona, per... Biquinis, sí? Biquinis i amb peus. Em vaig comprar un. Sí? Sí, ja se'n pensava, un poquet de biquinis. Nosaltres estàvem fent, diguéssim, al fer el mostruari feies proves, i si us agradaven bé, i si no, doncs allò quedava de... Havies d'anar fent així. I el primer biquini que van fer va ser, bueno, molt gros tot ell. I n'hi va haver una que va dir, jo me'l quedaria. I li va dir, amb el llopart si li vendria, i se'l va quedar. I s'hi banyava, que sí? I ho sabem nosaltres, sí. Encara. I, bueno, després va venir la Pernau i en acabat, bastantes temporades va venir, i en acabat va venir
últimament la Pilar aquesta de Barcelona. I aquell que es va casar amb la Nita també va venir, no? No era també aquell. Quin? Amb la Nita, senyor, com seria aquell senyor? Amb la neta del... És igual, no pediu pels noms, Tànies. Bueno, resulta que la fàbrica anava tirant bastant bé, aquella època tot anava tirant bé. Però en acabat, s'hi va començar a enredar tota la família i ja la vam tenir liada. Quan van venir els fills dels nets. El Josep Maria i el Joan. I el senyor Felicito, el senyor Fernando i el senyor Fernando. Com que aquí hi havia per poder, tots els nets, vinga, tots aquí. Hi ha uns pais de Barcelona i uns bons sous i la casa en l'aire. Sí, però la casa no va morir per tot això, no, Van fluir. Bueno, no parlem dels amos, parlem de la feina, Es treballava a preu fet o per peça? Com treballaves? Jo com que no. Un salari, No, hi havia Però n'hi havia que treballaven a casa. Hi havia que anaven a anar més. Hi havia que sí. Donaven una festes. Passem la paraula, anem per fer-ho. Fer de feines, passava. Bueno, per fer una mica més àgil anem canviant la paraula, que tothom vagi parlant, si no ens passarà l'estona. Us passo amb el Jaume Mercader, si cas, anem una mica així per edats, i bueno, que ens expliqui això. Tu poses ben a prop, sense problema, i així se sent bé. Fem el mateix, ens expliques quan vas començar, si te'n recordes del primer dia o la primera setmana, els horaris, la feina, i bueno, com ho vas viure el fet d'arribar allà. Gràcies. Doncs jo vaig començar, no sé si noi, jo vaig començar quan també tenia 14 anys, que em va llogar el senyor Garcia, que llavors és l'encarregat de Calví. I em va llogar per ajudar amb ell, mentrestant, i va durar uns quants anys que vaig treballar allà amb ell, fent coses amb ell, llavors va marxar. Quina feina feies? Bueno, el despatx, això era. El despatx. I llavors el Garcia el van traslladar a Barcelona i el Llopart, llavors el van posar d'encarregat. I el Garcia va ser el primer encarregat, que vas conèixer tu. I llavors el Llopart era encarregat del magatzem i ell va passar encarregat del director de tot, i jo vaig passar al puesto del Llopart d'encarregat del magatzem. Sí. I al principi, la primera setmana ja vas començar directe al despatx, ja estaves allà. Sí, jo vaig començar amb això. I quina feina feies? Mira, coses d'aquelles que s'havien de fer per allà, no sé, doncs, sí, va començar a fer sobres del setmanal i coses d'aquestes anava fent, sí, ja començava a tocar això, sí. I després, no sé, apuntar, per exemple, el gènere que teixien les teixidores, els paquets que feien, els hi apuntàvem a una llibreta les quantitats de peces que havien fet cada dia havia d'anar fent això. I després vas anar atenent les comandes, oi? Bueno, llavors ja vaig passar al magatzem i llavors ja havia de cuidar dels envios de totes les comandes i anar-les enviant. I treballàvem allà, hi havia el marit de la Maria, el Duran, després també hi havia el Manel de Calquelos, el Manel Vidal, el Pedro també hi havia, el germà del Llopart, el Pepet, vull dir, sí, i no sé, ja no me'n recordo. A vegades també en venia algun altre. No, que no n'hi havia cap més, No, m'he deixat una cosa que és bona. Cridi, tu sé, perquè el primer encarregat que jo vaig tenir, com vaig anar a Calví, era l'Antonio Esteve, el famós Antonio Esteve, el sogre de la Cita Mur. Ah, sí? Hombre. Sí. Va venir, o sigui, el tema de la Cita Mur va començar aquí a la Pobla. Jo sí, va ser el primer encarregat que vaig tenir. I l'Antonio, sí, era... Es veu que abans de la guerra ja l'havien llogat, més aviat que li va venir, més aviat es veu que devia venir poder per aprendre. Per aprendre, doncs, el negoci, perquè a casa seva estaven molt bé i es va casar amb una noia d'Igualada que també estaven molt bé. I deien, les males llengües deien, jo no sé, com que el senyor Moragrega, acabada la guerra, va quedar sol, Vic, Serra, morts, i va quedar ell.
Societat Limitada, va quedar-m'ho sol. I deien que l'Antonio, com que era d'una casa bé i tot això, que li interessava que el senyor Moragrega l'agafés per soci, ja que havia quedat sol, de soci a la fàbrica. Però no, el senyor Moragrega no va voler i l'Antonio va marxar. Jo el vaig tenir poc temps. Jo sí, poder ningú més el va conèixer. Home, jo de sentir anomenar sí que havíem sentit anomenar molt, però ja no... Llavors va marxar i es va casar. Es va casar i a casa seva, mentre els uns i els altres, li van muntar la fàbrica d'Antoni Esteve d'Igualada. Sí, sí. Va ser el primer encarregat que vaig tenir. Sí. I en acabat, esclar, vam quedar sense encarregat. I el senyor Moragrega, vinga, el Garcia. El Garcia, va. Era un senyor que estava allà al despatx. Era un senyor que estava allà al despatx de Barcelona i no havia vist mai una fàbrica de tot això, i el van posar aquí, doncs mira, i s'hi va estar unes temporades. No, ho sap. No, ho sap. Una cosa volia saber, el tema de les setmanades com funcionava i fins quan va fer el del sobre? Es pagava per setmanes? Per setmanes. Expliqueu això, per exemple. Et porto un paper. Ah, sí? Nosaltres encara hi vam aplegar sempre cobrant en setmanes. Com vam plegar? A l'any 75 encara es pagava per setmana. No va plegar el 74 per Nadal? No, el 75. Vam plegar per Nadal, sí. Jo sé que tenia 44 anys quan vam plegar. Jo vaig a l'Irene i el 74 per Nadal. I com funcionava això? Feies el sobre i quan anaves posant els diners allà i... Veus, això és una fulla de semanal. De salari. 8.000 pessetes, 8.988. Un bon sou. Devia ser el mes, això, oi? No, la setmana. No. Ah. No, això és el mes. El mes, sí. Del 2 de setembre al 29 de setembre. Quin dia diu? Era del 2 al 29 de setembre. No es cobrava. Però com anava pel sobre? Els treballadors anaven passant a buscar-lo? El dissabte al migdia tots passaven per baix del magatzem, que tenim una taquilla, i els anaven donant cada número el seu sobre. Signaven un rebut o... Bueno, enquanto havien de tornar a portar el sobre. El sobre l'havien de portar cada vegada que cobraven el de l'altra setmana i firmat. Llavors portaven el sobre cada... Una setmana per altra portaven el sobre. El portaven 8 signats. Generalment sempre de 8, Ah, sí. I es tornava... s'aprofitava el mateix sobre. No, s'aprofitava. No, llavors guardàvem aquells sobres com conforme ja havien cobrat. Era com un rebut, allò. Hosti. Però no ho entenc. O sigui, agafaven els diners i et tornaven el sobre al moment o la setmana següent? La setmana següent. Ah, sí? I qui tenia confiança per tot això? Ja, està bé. Bueno, passem paraules o no? No, si vols que hagi de dir alguna cosa més, no sé. No ho sé. Bueno, les feines una mica al llarg de la teva història de Llavors ja estava allà al magatzem i mira, cada temporada, que anava per temporades, això, havíem d'estar sempre molt ja atents a poder enviar els pedidos el dia que tocaven, perquè si no els enviaves el dia que tocaven era molt fàcil que te'ls anul·lessin, saps? I hauries d'anar per les seccions que hi hagués tot el... Hauries recollir tot per poder completar pedidos, saps? Que les coses d'aquestes i ja està. Vale. Doncs... passem la paraula, parlem amb la... amb qui parlem? Anem per ordre d'edat? Amb els porters. La filla dels porters, això que la meva feina tenia... A vegades també feies per això, una miqueta. Pujar i baixar escales. Em tocaven el timbre, no? Sí, que me'n vaig fer un tip, que ho sentiu? Un tip de baixar i pujar escales i fregar. I bueno, i quan vaig arribar aquí a la Pobla... No, vaig néixer a Vallbona. Sí, quan vaig tenir a vora 15 anys vam venir. I només feia que plorar. M'enyorava. I després la primera feina que va ser de nano, quan la Teresa ho ha dit,
que ens donaven un cabàs així, i quan les treballadores havien fet, havíem d'anar a recollir totes les coses que havien deixat a terra. Procuraven, no deixaven gaires, però en deixaven fils, retalls... Sí, i això... a plegar els caps. I què es feia amb això? Es llançava? Sí, clar que venien a la filatura. Sí, teníem... A baix al magatzem i teníem uns, com se deia, unes caixes grosses, llavors ho posàvem. Els tipus de retalls, cada retall es posava amb un... I si tu ets la que has estat més hora del Vic, quasi, eh? Home, no sé pas quants anys, tu. Quants anys hi vas estar, ja? Quants anys hi havia, no me'n recordo. Fins que ens vam casar. Sí, al 51 vam venir. Sí. El 74? Fins al 74 i mira, imagina't. Sí, tots els raconets, sí, tot. I bueno, i llavors... I els teus pares? Bueno, el papa feia de... com se deia, de sereno. El papa voltava a la nit. Estava despert tota la nit. Bueno, i si algun dia dormia una mica, també devia dormir. Llavors hi treballava. Sí. Ara que vam tenir un susto... Si treballava o no la nit? No. Bueno, va durar una temporada que sí que van treballar. Sí, els talers que van treballar, no sé si un any... I aquells que feien el tricopanyo. Això, llavors també va durar una època que fins al ràdio doncs feien el tricopanyo, Teresa, recordes? Llavors d'allò fèiem també era un gènere que ja era més modern del que es feia. Era un... Sí. Ho deien tricopanyo. Però es venien peces, no es venien ja vestits fets, no es venien... Es venia peces. Sí, i després també feien peces, perquè feien unes bluses que eren, Teresa, no te'n recordes, que eren d'aquestes de... Sí, els ricopanyo. Sí, bueno, però es venia una quantitat més grosses. Es venia fora, potser sí, però també s'havia fet allà. Peces senceres i anaven... Eren japoneses les bruses. Bueno, però el tricopanyo normalment... Jo havia fet una miqueta de tot, cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. Senceres. Sí. Que ha posat a la Teresa, que em va ensenyar, això dels patrons. El Jaume també era el meu encarregat quan estàvem a baix al magatzem. Estaves al magatzem. També havia estat al magatzem a posar marxamos, allò que et deia marxamos. Allò, les etiquetes, una coseta rodoneta petita així, sí, i llavors ens havíem de passar amb una agulla, que ho tenia avorrit, i anàvem posant totes les peces així, anar posant i anar posant. I el Jaume era el carregat. Era bon encarregat el Jaume o què? Què has de dir? M'has dit alguna d'un susto que t'hem tallat, que va haver-hi un susto una vegada. Sí, parlaves del teu pare. sí. Un dia quan el papa sempre donava la volta, oi? I teníem un hort a baix. I aquella nit ens havien d'entrar. A robar, sí, perquè va haver unes petjades i sabem de qui eren, però jo no vaig dir de qui era. I llavors vam tenir molt susto, sí. Però els va atrapar o els va... No, però estava polstrejat les finestres, les portes, i amb les petjades que hi havia es va veure. Ho sentiu? No gaire. Bé. I, bueno, també recordo una cosa bona. Un any per Nadal, se'n recordeu, que ens van donar l'aguinaldo, un sobre, que era 100 pessetes, noves. Ens va fer una gràcia a tots, oi? Que ja donàvem un paper verd, te'n recordes? Després ja va venir les cistelles i això, però això va ser una cosa que ningú s'ho esperava i això ens va fer una il·lusió, 100 pessetes. Noves, oi, Jaume? Tires al banc? Sí. Suposo, Sí, no. Oi? No, falsos no. No, però vull dir, no havien passat res per cap mà. No estava rebregat. No, ja està. Moltes coses, però ja està. Bueno, ja hi tornarem. Sí. Bueno, ara jo què dic jo? Això, explica'ns una mica això, l'edat... La Maria també em va ensenyar a tallar, també amb una màquina, i ja fèiem una miqueta de tot. Explica una mica al principi, la impressió de la primera setmana, quan vas a la feina, quan arribes, quina edat tenies? Doncs jo tenia 14 anys.
Tenia 14 anys quan vaig començar d'anar a treballar i el mateix que els altres, vaig fer de nano. I llavors, esclar, de nano era la teva feina que et feien fer. Portar paquets amunt, les capses avall, pujar totes les coses que s'havien de portar. I això quasi bé, això. I en acabat, inclús, al migdia, els que fèiem de nano, allà a la confecció, com que no hi eren, ens feien plegar mitja hora més d'hora, no te'n recordes, Teresa, no? I llavors havies d'escombrar. Tu hi havies d'anar mitja hora més d'hora perquè no hi havia les que treballaven allà, a la confecció, a la secció aquella, i havíem d'escombrar. I això que he explicat també, de plegar els caps i de fer totes aquestes coses, era la feina de nano. Quins torns hi havia? Matí, tarda, com funcionava? Sí, bueno, partit. Sí, partit. L'horari del dematí de les 8 fins a la 1 o les 12 ens feien treballar. Feia horari de matí i tarda? Ah, de matí. No era allò un torn de matí i un torn de tarda? No, sempre havia fet tot un operatiu. I bueno, doncs jo tenia 14 anys i llavors doncs també un parell d'anys de nano i en acabat, doncs ja a mi directament ja em van posar el tallador i és l'única feina que només vaig fer jo, el tallador. En acabat fèiem aquelles estisores tan grosses que tallàvem, però després, a Montserrat, sí, hi havia una màquina que tallàvem un gruix de gènere. Es tallava... Tu ja ho vas fer sempre amb la màquina que tallàveu, eh? Com? Amb aquella màquina de tallar elèctrica ja ho vas fer sempre tu. No, que vaig començar amb les esquissures. Però si quan hi havia la d'allòs, la Busquer, sí. ja hi tallava amb aquella màquina. Ja hi tallava. I tu vas substituir la Busquer, tu? Sí, però jo quan vaig començar, doncs, em van començar a posar a tallar, perquè encara hi era la Busquer. Quan feies encarregada ja vas tallar. Ah, bueno, llavors sí. Jo quan em van posar el tallador ja van posar amb aquesta màquina. Sí, no. I què tallaves? Tallaves les peces per després confeccionar? Posaven un gruix i llavors marcaven les formes. I llavors nosaltres havíem de tallar la forma, la cisa, l'escot, tot això. I en tallaves moltes de cop, eh? Sí, ja no me'n recordo. Quantes se'n tallaven? Poder sí, 12 peces. Sembla que molt perillós. Depèn del gènere. Inclús totes... Depèn dels paquets. El gruix que tenia. Paquets de 7 peces, de 10, de 8, de 12... Depèn del gruix de la peça i a més segurament que totes les que vam fer servir aquella màquina, tu no sé, però tu t'havies tallat, no, Teresa? I jo només així. Una miqueta. I un parell, però no era gros, no, eh? Era molt perillós. Sí, era un disc, era una màquina, era un disc... I tu anaves movent la roba. Això mateix, anaves tallant amb aquella màquina. I no podies distreure gens, perquè encara si poguessis tallar recte, que és una cosa, però havies de fer totes les atxures, i hi havia a vegades atxures amb trajis davant, que costaven molt de fer. Sí. I era molt perillós. Però no era la roba elàstica d'ara, no? Devia ser una roba més... No. Més de roba. Llavors no, llavors era més aviat jerseis, bueno, tipus jersei, bueno, trajes de bany i altres coses, ja no me'n recordo que es feien, oi? Bueno, és d'això. I llavors jo hi vaig treballar fins que vaig plegar, que devia ser l'any 66. Era que encara no havia plegat la fàbrica. Jo vaig tenir la Sílvia, que era la filla més petita, doncs llavors, esclar, les altres dues grans me les havia cuidat la mare, però aquesta petita, la mare ja era gran i llavors em vaig plegar jo. I llavors... I a la fàbrica, per combinar la maternitat, hi havia alguna facilitat? Per exemple, si bueno, sí, donaven un any de lletament. Ah, sí? Sí, podies anar a casa. Podies anar a casa. Quanta estona et donaven? Em donaven mitja hora o 3/4, no me'n recordo quan ens donaven, per sortir a donar a mamà, mitja hora, oi? Jo amb les dues grans, totes dues hi vaig anar-hi. Sí, tant al matí com a la tarda us deixaven... Sí, donaven sortir, això mateix. I el tema de les baixes, els embarassos, tot això, com funciona? Jo, gràcies a Déu, no vaig tenir cap pega, oi? Vull dir, dintre de tot, vaig anar treballant fins a última hora, i en acabat, doncs, i a més, esclar, la meva situació era que hi treballàvem tots dos, el meu marit i jo, i vam treballar sempre. Tots els anys que vaig treballar jo, el meu marit també hi va treballar, i el meu marit és el que ha dit el Jaume, s'estava al magatzem. Vull dir que nosaltres la vida la vam passar tots dos allà a la fàbrica de Calvic fins que van a plegar. Jo ja dic, vaig a plegar una miqueta abans perquè vaig tenir la Sílvia, però el meu marit també va esperar a l'última hora com ja es va acabar. I és la vida de quasi bé de tothom, de la manera que treballàvem allà, oi?
es feien festa, ara marxo una mica, es feia alguna festa a Calví, que allò dels treballadors, jo què sé, igual hi ha fàbriques que el 18 de juliol es sopar o dinar, el pare Claret. Sí, perquè el pare Claret ens donaven una paga extra, oi? Tothom l'esperava, oi? No, això va ser els primers anys, eh? Els primers anys, però anava a la mare. Però jo no. Nosaltres els que som aquí, que vam anar... Feien un dinar a l'Hotel Robert. Un sopar. Donaven mongetes. Mongetes. Seques. Ja sé, no Doncs, quasi tots els que som aquí n'hi van a dir... jo no me'n recordo, d'això. Esclar que no te'n recordes. Perquè no hi anava. No, això ja... Pot dir això, mira, tots els anys que vam treballar, tant el meu marit com jo vam treballar sempre a la mateixa empresa, fins que va plegar. I va continuar fins l'any 74. El meu marit sí, jo no, jo vaig plegar un mes abans. Amb l'eternitat. Va néixer la Sílvia, llavors ja vaig a plegar. I llavors ja vaig quedar a casa. Doncs bueno, és la meva història. Ara la Leonor. Ara em toca a mi. Bueno, jo vaig començar el 1966, que encara no tenia 14 anys. I llavors encara vaig tindre més sort, saps per què? Perquè elles eren de nano, jo vaig entrar de nena. Em va pesar, aquest senyor, te'n recordes? Que te'n recordes que em vas pesar? No te'n recordes? El meu primer sou va ser 319 pessetes. Sí, no, mensuals no, a la setmana. Sí, i llavors, doncs mira, és... A mi me'n van donar 22, també, com la Teresa primer, però a mi me'n van donar 22 la primera setmana. A mi 50, us en recordeu? Jo 319. Em van... Sí, i tant, me'n recordaré sempre. I vaig acabar amb 1.800 pessetes. I quines feines vas fer? Vas començar... Jo vaig fer una primera màquina. De nano, no, també, o no? No, jo de nena. Perquè a mi ja em van posar amb una màquina de cosir. I la meva encarregada era la cunyada d'aquesta, la Llucieta, que se'm portava molt bé amb mi, perquè jo sempre feia una cosa o altra. Sempre cantava. O em trobava amb una sabata a la mà i em deia, oh, quines sabates més maques que portes. Me la treia, li donava a la del costat i després m'enganxava a mi amb la sabata, el llopart. Cap al despatx. I sempre així. I llavors la Llucieta, pobreta, em treia de moltes coses. Sí. I després vaig passar també a fer piquis. Sí. Quin any van començar els piquis? Això va ser més cap aquí, ja, no? Sí, ja, cap al 70 o així, oi? Sí. Sí, ja posava. És que hasta jo a l'edat... I el piqui, sabeu això, si va ser un invent d'aquí o ho va copiar? No. És que estava patentat i va ser... Només el podien fer, cal dir que estava patentat. Vale. Només que és una mica el més especial que feien, no, els piquis. Bueno, jo vaig fer piquis, després vaig anar a planxar també, piquis. Sí, amb la Massi, que està allà. Oi, Massi? I la Rubani. Sí, les tres, sí. Sí. I ja quan vaig plegar, quan em vaig casar, i després li vaig anar a demanar feina, i em va dir que sí que me'l donaria, perquè era molt bona treballadora, però molt xerraire. No es podia parlar, no? Quan van tancar. Que llavors va posar ell l'indústria a casa seva. O sigui, entre dones no es podia parlar? No. I el soroll de les màquines? Ni cantar ni res, no podia fer res. De cantar sí que cantava. Bueno, jo cantava molt, esclar que cantava, i venia el Luisito i em deia, senyoreta, canti. Però és que temps enrere es havia cantat molt, perquè quan eren les festes de Nadal, cantaven totes les Nadales, tota la gent
Havia cantat molt. Bueno, havia de ser molt perillós, tant. Sí, havia de ser valent. Però després em sembla que van posar ràdio. Que Teresa, que van posar? Sí, ràdio, van posar allò que eren uns casets. Com uns casets. Posaven música, no? Sí. Ja anàvem una mica més moderns. Ja, sempre tocaven el mateix, oi? Sí, era sempre la mateixa música. Sempre la mateixa música. Quan cantava la florista se sentia de totes les... la primera planta, la segona planta i la tercera planta. Quan cantava La Maria de Cal Florista. la florista. Tenia bona veu. Se sentia de totes les... I quan esternudava també. També, quan esternudava no saps. Tremendo. Era una soltera, una dona soltera. I una mica així. Hi havia que havia viscut aquí al carrer penjat la primera casa. Ja sé qui era allà. I bueno, Molt bé. aquesta és la meva història. Bueno, falta la Pepita, que la tenim aquí. La Pepita. Jo ho hem deixat. Bueno, t'has aguantat molt bé, El més bo no el dirà. No. Que sapigueu que el més bo de Calvic no ho explicaré. Tenim algunes intimitats entre la Teresa i jo i no les sabreu, vull dir que ho tenim clar. Podeu escriure i passar Bueno, no ho sé, però no. I dieu la data que... Segons què no ho explicarem, estem molt d'acord i no... I entre elles hi ha algun difunt que fora de mal gust explica coses d'algun difunt, oi? No. Jo vaig començar, devia tenir 15 i pico. Ja sóc de les que vaig començar una mica més gran. I vaig començar, doncs, bueno, el Llopart es coneixien molt amb els meus pares, em va venir a buscar a casa i pensar que aquesta sortirà treballadora. I sí que era treballadora, però també era molt xerraire. I sempre havia d'estar al tanto que no m'enganxés i deia, ves que ve l'home, oi que dèiem, ves que ve l'home, que ho dèiem, ves que ve l'home. I en acabat, doncs, bueno, vaig tenir... A mi em van posar de seguida confecció, perquè jo mirava les màquines i em va ensenyar la Carme Claramunt de remellar, que el Llopart em deia, que t'agrada aquesta màquina, coses de canalla? I jo deia, ai sí, que m'agradaria. Per cert, van ser uns anys molt feliços a Calvic. El recordo, doncs amb molta, no ignorança, perquè doncs és una tonteria, però doncs uns anys molt feliços, sí. I em deien, que t'agradaria remellar? Jo, ai sí que m'agradaria. Doncs vinga, portaran una màquina i la Carme Claramunt cap a ensenyar-me a remellar. Oi, noia? Quan anava a fer coses de la confecció, m'ho anaven fent fer el que convingués. I ha acabat l'últim toc, vam anar amb la Teresa Morqual, a dalt de tot ens van posar allà com desterrades, a dalt del tillo fer mostruari. Sí. Fèiem les mostres que han acabat a la confecció, oi que era així? Eren mostres per la pròpia fàbrica, no és que es anessin ensenyant hores. Bueno, no sé, això es portava... Els viatjants presentaven. Que fos una mostra per les treballadores que havien... No, aleshores venien els viatjants i els portaven per les empreses a ensenyar això. Doncs, d'allò va ser aquesta... Havia de fer les millors peces, no? Allò ben fetes, I els atallers... Si hi havia alguna tara, havia d'anar al darrere, perquè al darrere no es veia. Que no es veia. La peça es presentava de cara. La confecció, doncs això s'ha de fer així i així, i de fet ho havies d'estudiar. Era la carta de presentació, no? M'ho havia passat molt bé dalt. Com que ja ho sabeu tots, soc molt xerraire, ja dic això, ves que ve l'home, en acabat me'n parlava que hi havia xica i hi havia unes finestres, que es veien als horts, no ho diré tot, i m'emparrava allà, em diu, i com estava emparrada aquesta zona, corre que ve l'home, cony, anava a baixar i mirava el Joan de Cal Carbasser com era l'hort, anava a passar els dels horts. Coses de canalla, ben bé coses de canalla. Això que quan vaig començar a Calvic, vaig començar una mica amb por perquè no sé si la meva mare o algun avi que em deien ai, que hauràs de netejar les escopideres de Calvic. Perquè us en recordeu que molts anys enrere hi havia escopideres i com que em fan tanta mania les escopirades, pensava, reina, sentir-se quin això ho recordo.
Però això de les escopeteres... Netejaven les comunes i els nanos. Però jo no em vaig fer, doncs, de nano no, tenia el privilegi de no haver de fer de nano. Ella va fer de nena, també. Ja no va fer de nano, perquè ja no va fer una dona que... Va haver de llogar una dona que netejava... No me'n recordo com es diu, que era muda. Llavors ja tenien una dona que netejava i... Així hi havia escopeteres a cada planta. Jo, a la meva època no. Jo ja et dic que vaig entrar amb el cor encongit, pensava... Però aquesta gent sí que... Una escopidera a vora de... Una escopidera a vora de... No, a dalt. A dalt, sí. No. Escopia el paret. Només una persona. Els homes. No, una persona només. Els que estaven amb els nanos. El Pep sí que tenia problemes que sempre estaven. Ah, sí. Està sortint ara el pitjor, Bueno, llavors... Bueno, perquè això és una cosa que no agrada gaire. No, però és curiós, és una anècdota però és curiosa. que, almenys jo l'agafava i anàvem a baix escrivint uns safretxos. Sí. Sí, home, sí, després passarem al micro, pels que esteu... Sí, perquè totes aquestes coses, quasi bé que molta gent ho ha viscut, tots ho saben. No, quan entraves així de nano, a la nostra època, havies de partir la feina, havies d'escombrar molt els dissabtes. Al baix havies d'escombrar, o bé anar a netejar les comunes, perquè no eren vàters, eren comunes, i l'escopidera. I com es netejava una comuna, no? Amb una escombreta. Una part de sobre, no? Era blanc, tros. Jo n'he vist, no? Era una fusta, no? Però dintre era blanc. Sí, però què neteges? La part de sobre de la fusta? Com puguis. No ho sé. Jo també, com que em feia tan fàstic, vaig fer un pacte, amb l'altre nano, que era l'Angeleta de Cal Nen. L'Angeleta de Cal Nen no li feia res de fer aquestes feines i jo vinc a escombrar, i jo escombrava, i ella netejava això, quan em va tocar fer això. Escombrar més que... Sí, cobria molt. I aquella escopidera era del paret, també. Però n'hi havia una, no és que n'hi haguessin a cada plat. No, allà on era, hi havia un escriptori, a dalt, allà on hi havia la confecció i abans d'aquelles escales de fusta, que aquelles escales de fusta les teníem atregades perquè era que portàvem la feina amunt i avall, i des de baixar aquelles escales de fusta. Primer amb el gènere i en acabat amb les capses, cap al magatzem, que representa que baix es tallava, a dalt es confeccionava, en acabat s'aplegava. Doncs llavors les capses, primer havies de pujar el gènere amunt i en acabat havies de pujar avall. I la planxa també era baix. Això mateix. I tot carregat, tu, Fins que van posar Montecàrrec, suposo, no? Quin any els van posar? No me'n recordo quin any era. No exactament, sobre Antigues van arreglant les... La fàbrica. Van fer la reforma de la fàbrica. Totes les plantes fetes i llavors es va posar. Sí. No, més, de 45. Era més tard. Un altre quadre i encara van trigar 3 o 4 anys a poder funcionar amb totes les d'allò, les quadres aquelles. Sí, quan anaven fent de trossos a trossos. Sí. A més, hi havia la part de baix del rec, que quan la confeccionaven, i quan feien d'allò, ho tenien tot obert allò, i esclar, es posen vestides, i es posen coses, i ho tapen. I a la nit, que tu encara no hi eres, encara hi havia el fred, encara ells no hi eren quan feien la fàbrica. I el meu marit a la nit anava a dormir sobre d'un taulell. Si tu te'n recordes, Jaume, que hi eres. Ell per fer com de guardià una mica. Hi havia... Jo no hi era quan anava a fer de guàrdia, jo. El meu home? Sí, quan anava a fer de guàrdia. No, doncs bueno... El Jaume hi va anar més aviat que jo, home. Sí, com jo, l'any sobre que jo. I llavors resulta que la fàbrica aquesta l'estaven reformant i ho anaven fent per etapes, oi? Doncs llavors hi havia
aquest senyor que diem, que es deia Peret, que eren el puesto que abans que arribessin ells. Hi havia ell, la seva dona i una filla, i vivien allà. I llavors ells estaven a dalt en un pis, i això era la fàbrica. Doncs llavors, com que ho reformaven, el meu marit, que és un solter, d'això que parlo, anava a dormir per fer una mica de guàrdia allà a la fàbrica, perquè no els hi entressin per la part de darrere el rec. Són històries de... Està bé. Era una vida molt diferent. Sí. Indústria, mare de Déu. Oi, Jaume? Molt bé. Si voleu, si hi ha algú del públic que té ganes de parlar o explicar, ja sé que... La Pilar. Pilar. Va, vinga. Vaig començar als 14 anys, també. I llavors em van posar a fer de nano tant com diuen. Van plegar els caps, els retalls... I a cap d'un temps ja em van posar, doncs vaig al magatzem amb el Jaume, també, que hi havia el Duran, el Vidal, que feien els paquets de noies, hi havia la Cèlia, la Maria Rosa de Xaus, jo, no sé qui hi havia més. Jo no me'n recordo gaire, de tu no me'n recordo gaire. Qui? Jo no hi he estat amb la Lola, jo vaig estar amb aquests. Però primer vaig començar doncs amb els retalls i això, i hem acabat a cosir sacs. Uns sacs amb uns pedaços que hi posàvem i tenia el número 26, jo, Jaume. Però què eren els sacs? Els sacs era per posar els retalls. Ens sacaven els retalls i això. Acabat també vaig anar al ganxet, a les dues agulles. Acabat apuntar la feina de les dones amb la Maria Gavarró. Acabat també em van castigar. I vaig agafar tant malícia amb aquell home que tenia ganes d'anar-li a trencar els vidres de casa seva. Però com que som bona mossa no ho vaig fer mai. Però en tenia ganes. Perquè em va castigar amb una cosa que no tenia raó. Resulta que la meva cosina de Tiet Camilo estava al ganxet i la mare, la sogra que era del Jaume, em va dir, em falta una tira i tinc de treure el fil i si no, no podré acabar el paquet. Jo que si me'n vaig amb aquella, amb meva cosina, i dic, tu fes-me el ganxet. Diu, sí, ara em moco. I es moco. Jo dic, apreta. Dic, jo ja te l'aguantaré i el farem. I sí, em va veure abraçada amb ella. I com arriba l'home em veu abraçada amb ella. Ara, cony, cap al despatx. Ja em va castigar. Em va castigar 8 dies a repassar que de tant nervis que tenia la Maria de Cal Burro Fresc me'n va ensenyar i no em vaig poder prendre de malícia que tenia. Ho vaig fer de tot. I després molts anys, molts, a la planxa. Planxa a vapor, que hi havia la Ribera, la Lolizar, una de Vallbona i jo. Érem els... Hi havia algun altre càstig? Ara us explicaré una altra cosa. Una altra vegada el Llopàs estava d'allà de carregat, a baix, i va arribar la Madalena de Cala Morió, no sé si la coneixeu, aquests d'aquí davant sí. Va arribar i a l'hora de dinar, que plegàvem les 12 i de dinar a Cala Morió, i llavors el dinar per a taula, que paràvem a taula, les nenes, un cop el porró, ja trenca el porró i el vi per allà a sobre. I esclar, per replegar el vi que xarrupar. Va arribar borratxa. I llavors que sí, el Llopart al veure la diu, allà, vés allà sota aquell prestat i dorm tota la tarda. I ho va fer. Com vam plegar i estava bé, ja va estar. Sí, la Madalena. Crec que hi havia horari per esmorzar, podíeu esmorzar. No, ja hi anàvem esmorzades a les 8. Ja hi anàvem esmorzades. I com cosien sacs i marxava l'home que ens avisava. I molt el teu home és el que vigilava dels sacs. I de vegades ens afanyaven. Sí, i llavors que sí, ens hi afanyaven i com marxava ell, anàvem allà a la caldera, que hi havia tot d'això, de clofa d'ametlla, i agafàvem ametlles, les guardàvem en un pot i com marxaven anàvem menjant ametlles. I a pujar capses amunt i avall. Però... És dir que he fet tants oficis que per això diu... Per això estàs cansada. No, i ara ja no fan res. Bé, doncs tot el meu que he explicat és el que he pensat jo. Bueno, molt divertida. Jo vaig començar als 13 anys
i fent de nano. I llavors a mi em va llogar el Garcia. Els nanos fèiem qualsevol feina de la casa. I a més, cap allà a les 5 de la tarda, anàvem a buscar berenar per aquest, per l'altre i pel de més enllà. Porta'm torrons, una llesca de pa, a mi porta'm una taronja, i això al canviar d'encarregat es va acabar. I llavors vaig fer com tothom, vaig anar pujant de categoria i vaig acabar teixint els tarrots que feien el tricopanyo. Em feia anar 7. D'allà després vaig passar a les màquines de teixir. Les màquines de teixir fèiem sedalina i quan s'embotia i fèiem una trencada d'agulles et cridaven al despatx, menys guapa t'ho deien tot, i et castigaven a dalt a cosir una setmana. I allà veies la teva àvia no perquè no estava baix, la Consuelo. Però dones d'aquesta edat, que pobretes cosien a dalt i se sentien humillades i ploraven tota la setmana. A mi m'ho van fer una vegada i jo vaig protestar i defensar els meus drets i em van castigar 3 dies a casa sense sou. Sí. Però jo vaig fer en aquell temps la meva defensa, que va ser fer-ho per escrit, enviar-ho al despatx a Barcelona, i a mi el càstig no me'l va treure ningú, però em penso que a l'encarregat li van treure la pols de les orelles. Quin sindicat? Allò tenia el nom de sindicat, filla meva. Molt bé, però l'endemà ja et vaig molt llopat i jo havia anat allà. Sí, perquè, imagina't. Jo encara la tinc aquesta carta, Jo encara la tinc aquesta carta, perquè l'encarregat em va tractar de tot, de tot! De tot em va tractar, i jo li deia que no, que jo em defensava i em deia calla, calla! Jo em defenso com a persona i jo no tinc cap culpa de que hagi fet una trencada d'agulles. Jo em sento angoixada i per tant em vens i em castigues. O sigui que vam passar una temporada molt dèspota a la fàbrica aquella. I ja està, jo vaig treballar allà dels 13 als 24-25 anys. No, quan vaig tenir el segon fill. I llavors et llogaven a fer hores si volies, i llavors hi anava a fer hores. I allà he passat per totes les... Feines a casa? No, jo no havia fet feina a casa. Allà havia passat pels tarrots, per les màquines de teixir, per la bobina, per qualsevol lloc. I la veritat és que sí, ens tractaven una mica com esclaus, perquè no en teníem de drets. I si hi ha una anècdota de la teva àvia, que era molt eixerida, ella cosia dalt, allà on hi havia el tallador, les màquines de cosir, ella cosia forats. I l'encarregat hi tenia una taula de despatx amb una tarima que quedava alt i es que d'allà dominava tot el cotarro. I que llavors allà ningú parlava, hi havia un silenci sepulcral. Però com que no et podia prohibir cantar, la teva àvia cantava una cançó que si voleu us la cantaré. I deia: en el convent de Sant Francisco, batu a Déu, batu a listo, varen fer una professor, 4 putes i un cabró. I ella anar cosint, l'acabava per un cantó, la començava per l'altre, i s'estava tota la tarda cantant aquesta cançó. L'encarregat la mirava per sobre les ulleres, però no podia dir res. Tota l'estona. I era com una manera de dir: et putejo, una protesta. Jo vaig arribar a treballar aquí a Calví ja els últims anys, los 3. Vaig treballar 2 anys i mig. I va ser, jo em vaig trobar molt bé, perquè jo tenia unes ganes d'entrar a la fàbrica de Calví a treballar, i la veritat és que vaig plegar d'un altre puesto que estava treballant i va dir, sí, ja pots venir la setmana que ve. I res, jo la mar de contenta.
em va posar a treballar al plegador. Allà plegava els jerseis que ja estaven fets, però primer era repassar. Repassar era agafar, miràvem les peces a veure si estaven bé, si hi havia algun punt, ho cosíem i llavors les plegàvem i ja està. I llavors jo estava a la sessió de la Leonor, con totes les barló, les remalladures, i és que de veritat, és que era molt divertit, perquè clar, com que no podíem parlar, i el fill del Joan, del Llopart, feia llavors d'encarregat, i el Josep, i es posava allà amb aquesta tarima que diu a vigilar, i quan marxava la Leonor ja estava sempre vigilant. Quan marxava ella se ponia a parlar, i parlar però en senyes, no et pensis, a parlar amb la del costat o així. I ella estava enfront de les escales i quan el veia pujar es posava el lobo, que gran turro, que gran turro. Jo això no ho he volgut dir. I llavors, és que això era el més divertit. I llavors ja, tota la gent ja sabia que pujava el Josep. I llavors ja tothom callat. Però la veritat que aquesta experiència a mi em va agradar molt. Jo vaig treballar aquests últims anys allà a Calví, em vaig trobar molt bé. Després em van baixar a baix a la bobina, perquè la Montse Vidal era l'encarregada de portar a la sessió de la bobina i va plegar perquè estava embarassada. Llavors, com que jo vaig arribar a l'última, doncs em vaig baixar allà baix i em van dir, va fer una miqueta que em cuidava de portar-li els fils, les madejas, per així, això, sí. D'encarregada, I llavors ja està, això ja no ho veia, perquè allà es podia, de veritat que es podia parlar una mica i això, no era com a dalt. Allà estava la Lola Borrull, era l'encarregada de la sessió de los talers i llavors allà hi havia un quadre, hi havia tot de números i cada màquina, cada quadre de 4 màquines de teixir, hi havia un número. I llavors en cada quadre de 4 hi havia una persona que portava aquelles 4 màquines. I llavors allà a la sessió de la bobina hi havia hi havia com un quadre, hi havia números, i cada quadre era un número. Llavors jo, quan s'encendia un, i anava i a veure què li falta. Llavors portava el fil que li faltava. Sí. Allà vaig treballar molt bé, de veritat. Hi havia més bon ambient que a dalt, perquè a mi hi havia bon ambient a dalt, però és això, que aquest home sempre estava vigilant, que no et deixava parlar. Sí. Estàvem treballant i van arribar tota la cúpula, a dalt, y yo no se me ocurre res més que dir: las vacas del pueblo ya s'han escapado, riau, riau. Cap al despatx. Molt bé. Arriba allà i anava a l'altre, Leonor i la Zamun, la Barcelona, un cop a la setmana. Venia el Luisito, que és el que em deia que cantés, i no van rentar, però primerament venia l'avi i l'avi. Els amos que el senyor Moragrega i el senyor Olés, que eren els que... El senyor Olés era el jefe del despatx de Barcelona i l'amo. Eren de Barcelona. Molt bé. Hi ha algú més que tingui ganes d'explicar? Sí. No? Algú més? Va. Una anècdota de la Mercè, va. Al Montecargues, jo posàvem la carretilla dintre i sempre posàvem a dintre la carretilla. I un dia se'n va tombar cap baix a les màquines de teixir. I el Llopart va fer un escàndol i vaig dir, mai més. I una vegada em diu, posa la carretilla. Dic, no, perquè encara me'n recordo que va rodejar. No la vaig poder posar mai més. M'ha disgust. I el Jaume va ser el meu encarregat. La Maria Soteres també. La Teresa també. I en acabat van venir un home
que es vigilava, posava el rellotge i per la feina que feien. Controlava la feina. Sí, i la meva mare, com que feia els traques davant i les gomes, diu esperis, i posava les gomes totes aquí al braç, i llavors deia, ara pot controlar. Diu, vostè ja no l'haig de controlar, perquè vostè ja treballa més del compte. Després, a mi ve un senyor de Barcelona a veure la feina al tallador, i hi havia un lletrero que posaven a baix les màquines, doncs això tenia amb un escot, o tenia perquè no es veiés el forat. I diu, què fa aquesta senyora amb això? I llavors el Llopart diu, aquesta senyora vol dir que això ha d'anar amb un escot. Diu, per què posen aquests lletreros? És a dir, que venia i no sabien fer res. Però a mi el Jaume va ser el meu encarregat, el Jaume, i ens ho passaven bé, que estaven amb el Duran, es havien ballat i tot, vaig amb aquest temps. I tu no, tu eres fora, però amb el... I a la caldera i estava calent. No. No, tu no, però amb la Llucieta i hi havia, la meva encarregada va ser la primera d'ensenyar baix al magatzem la Lola de Cal Xartó. I encara hi havia les Xaus. Encara va ser la Llucieta i encara vaig entrar jo, i encara va venir la Montserrat. Però nosaltres vam ser el baix al magatzem. Llavors les dones ens van treure de baix perquè dèiem que no podien ser amb els homes i ens van pujar dalt. Sí. Llavors ja vaig anar a la bobina i després de la bobina ja em van fer anar al tallador. I llavors els piquis els tallava la màquina, la Maria de Cal Fredo, els piquis. I encara els va tallar la Parana, la Maria Cal Parano. I després ja em van posar a mi i per això a mi em van llogar a Cal Llopart perquè era el que feia anar la màquina. Amb la màquina, el truquel. Primer va ser la Maria de Cal Fredo i en acabat va ser la Maria Cal Parano i la Maria Cal Parano em va ensenyar a mi. Te'n recordes, Teresa? I tu quan vas tenir males que van operar l'esquena, el Llopart em feia fer que no fixes cap... Tot m'ho feia fer amb mi. Ajuda la Teresa. Te'n recordes, Teresa? Sí. I després tallàvem traques de banc amb la mare de la Maria Caus, que m'hi venia molt amb la Lola, que m'ensenyava, i també la Pilar d'Estrada, també, que tallàvem traques de banc. I teníem unes maquinetes per tallar els pits, i tallàvem amb unes maquinetes que teníem unes tilles d'allò. I a mi, jo vaig treballar molts anys fent traques de banc amb la mare de Maria de Caus, que vaig treballar-hi molt de gust. I també amb la Calpassol, la Jesusa. La Jesusa era, Montserrat, que tu, perquè nosaltres sempre ens deien tu i jo, aquelles mosses que callin. La Maria de Cal Fredo sempre ens deia, què heu vosaltres dues? Mira, aquesta soc jo, aquesta d'aquí. Ah, sí? A l'esquena? A l'esquena. Jo vaig treballar de dur. I posissats. I posissats i pagar coses, n'havia fet moltes. Moltes posissats. El dissabte a la tarda m'has comprat. Jo ja soc aquí perquè la feina tarda. Escolta, jo sé una que s'assembla, però si l'any 50 no pot ser. No, la portaré. Me la va donar a mi el Josep, que li va donar amb la meva filla, amb la Carme. Però escolta, quin any vas anar a treballar? Jo al 66. Doncs aquí des del 50. Igual no està bé. Igual no està bé, Jo vaig entrar a 14 anys. A 14 anys i això. 14 anys, i vaig treballar 25 anys. Em faltava 2 mesos per 25 anys. Vaig treballar-hi. I llavors vaig anar a Cal Llopart, allà, perquè si no hagués fet per mi, no podien engegar els piquis, perquè ningú sabia tallar, més jo. I la meva mare pentinava les agulles. Sí, que ara el Llopart va tancar el 2015 i ara ja no es fan... Fins ara encara es trobaven piquis fets a la Pobla de Claramunt i ara el 2015 s'han acabat. S'han acabat perquè al darrere de venir aquests xinos venen piquis més baratos Clar. que sense la tàpica per terra. Molt bé. Així ho van dir a mi. Sí, segur. Sí, ja pot ser. Aquests xinos tenen piquis més baratos i aquí ja no en venien, perquè nosaltres veníem per a molt. Penso que teníem un client de València terrible. No, jo l'any passat vaig veure a Mallorca, vaig veure piquis fets a la Pobla de Claramunt que encara es venien fins ara. Va fer els papers conformes de com comportia, no, havia treballat, no. Els anys que havia treballat. No, sí. Veus? Jo tinc encara això, aquests papers, que no tens.
dels anys que havíem treballat, com vam... Però ja es veia la fàbrica... Aquests papers, quan se va jubilar, van anar bé que els va poder portar allà i vull ja no sé. Sí, ell tenia les fitxes de tots els treballadors a casa seva, això era, I llavors, quan vam necessitar per la jubilació, jo tinc el del meu home i el meu, tots dos, ens va fer els anys que havíem treballat a l'empresa. Però després... Això potser podríem demanar, aquestes fitxes, si bueno, les va fer una còpia o el fill... No sé, a mi, veus, em va fer el del meu home i el meu. El fill del Llopart, potser les té. I em va dir això, que el Llopart havia agafat les fitxes, oi, no, Jaume, de tots els treballadors. Això ho va fer molts. Això, per això. I tu, Jaume, abans feies el sobre, el treballador, el escriptori d'ell, te'n recordes? I com que la gent ho comptava, llavors jo el que vaig al magatzem. No ho comptava, no? Que m'ho veiessin, no sé si... Vam que la Mercè, el Borrull, i tenia aquell torre d'allà, els torres d'allà, es van posar abans d'aquest oficial, que venia aquell any de Barcelona. Bueno, perquè van canviar el sistema, van fer un despatx a baix i ho feien tot a baix. Va venir aquell any de Barcelona. Però si cas, no fem diàlegs perquè si no la gent no segueix. Però seguim, la Pepita té una anècdota per explicar també. I després hi havia un tema que us volia preguntar, primer que parli la Pepita. No, que a part de Cal Vic, una mica perquè quedi testimoni, perquè jo sé que hi havia moltes més fàbriques a la Pobla, també de gènere de punt i de teixit, una mica perquè quedi recollit, si cas després en parlem. Ara la Pepita que expliqui i després seguim, si tant. Va. No, només que els hi van fer un paper i jo vaig marxar de Cal Vic amb una sabata i una espardenya, perquè resulta que va ser l'any que vaig tenir la criatura i per Nadal, cap a casa, no vaig cobrar ni els atrasos ni Cristo. O sigui, que soc d'ACC de les úniques que va marxar amb una mà davant i una mà darrere. Perquè van cobrar unes indemnitzacions, però jo, botifarra, vaig ser... Jo la vaig tenir a l'abril i vaig treballar, i llavors treballava, no sé si m'hi vaig posar a treballar cap de 2 mesos, però fent Nadal ens combinàvem amb la meva mare, una feia el torn de matí, que ens el deixava fer, i l'altra feia el torn de tarda per cuidar la criatura. I el dia de la vigília de Nadal, que esperàvem el lot, cap a casa i con el bolsillo vacío, per molts anys, sí. Sí, jo vaig marxar, no se'm va indemnitzar ni una pesseta, de res. No he reclamat res més perquè per això us dic que devia ser, si no l'única, de les úniques que vaig marxar amb una mà de marre. Què volia que digués? Estava tot prou encès, que si cap a Cala Teresa Ferran i que no estava prou calent tot. Ho expliques, Jaume, com va anar això? Sí, home. Quan vas arribar, quan va tancar l'empresa una mica el procés. És el que diu ella, que ens van dir aquesta setmana i prou, ja sabia demà i prou. No es veia venir, no es veia venir. Es veia venir. Però no era per falta de feina, no? Per falta de calés. Perquè de feina n'hi havia, vull dir, de pedidos n'hi havia. No, aquests diners que faltaven allà els va gastar per una empresa que va muntar allà a Vilanova i la Geltrú, de filats, que allò valia un ronyó i 2 i 3. Perquè la vaig veure aquesta fàbrica i encara no va poder treballar 4 dies perquè tot se'n va anar a l'aigua. Perquè els filats, totes les fàbriques de filats van haver de plegar. I això va ser el que el van ensorrar. I traien més el sol. I tots els calés que teníem per treballar nosaltres els va gastar allà. I per això... L'empresa va anar a terra. Una inversió no hi va anar malament. Potser que haguérem durat 2 o 3 o 4 anys més, perquè quan van plegar. Tothom tirava i res. No, escolta'm. Vol dir que no la casa gran. No, va ser el net. No, va ser el net. La que va tirar a terra l'empresa va ser el net. Aquesta fàbrica que van comprar a Vilanova i Geltrú. Però ja era el net, no? No. Això va ser el Moragrega, ho tenia sempre al cap, que volia posar una fàbrica de filats, perquè ell, abans de ser d'estar a la companyia, feia de corredor de filats i estava amb aquests rams de dos filats i sempre tenia la mania que volia posar una fàbrica de filats i allò era una fàbrica que allà hi entrava els camions per anar dintre. Tan gran que era. Sí. La vaig veure aquesta fàbrica. Sí, no. I no van poder fotre 4 cones de fil, perquè van haver de plegar, perquè no en venien. Bueno, si cas no fem diàlegs.
Si no hi ha més paraules, jo si hi ha algú que té ganes d'explicar alguna anècdota més o alguna part més, són 8:45, si no ho deixaríem aquí. Gràcies a tots per venir i esperem que aquestes sessions puguin tenir continuïtat i parlar d'altres aspectes de la Pobla. Ara hem parlat de Calvic, segurament hi havia, jo volia encetar aquest tema però potser no cal, ja estem cansats. Segur que hi havia moltes més fàbriques tèxtils a la Pobla, no? Cal Nofre, etc. N'hi ha moltíssimes. I pot ser un altre capítol. Sí, està clar. Molt bé, doncs gràcies i per la propera sessió ja quedarem amb un altre tema. Merci.